Valeria! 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 Hola. Et passes per a dibuixar? Val. Què podríem dibuixar? Estàs pensant el mateix que jo? Pues ja està. Ja hem acabat. Què fas? Què fas? Però què fas? Què fas? Selvans? Selvans? Però què és això? Com he escrit això? Ara vinc. A on vas? A on vas? Així estan totes les nostres respostes. Selvans. Segons la mitologia etrusca, la deïtat Selvans s'encarregava de la protecció dels boscos. La mitologia romana la va anomenar Silva, nom que comparteix origen a les paraules selva. Serà l'arbre? Sí, que intenta comunicar-se amb nosaltres. Per què crides? Jo soc un dollet per cada pi. He vingut enviat pels meus amics els arbres. Tomeu, un regal. Ah, i que teniu que anar al bosc. Ahí està el clan. Què clan? El del bosc. Mira, allà hi ha una cosa. Gràcies per entendre. Vaig avisar a la meva mare a veure si ens porta al bosc. Diana, però com em vas a comunicar en els arbres? És impossible, oblida't. Però mare... Ni mare ni res. Vols dir-me algo? Al bosc? Vas. Tu també has vingut per els arbres? Oui. Parles el nostre idioma? Non, je parle français. Vol dir que ella parla francès. Ah. Nous allons voir ce que les arbres nous disent. Oui, d'accord. Qu'est-ce qu'elle dit? M'està parlant l'arbre. Hi. Hello. Genial. Altres que parlen francès. A veure, estan parlant anglès. Han dit hola. Hello, do you also talk to the trees? Yes, we love them. Where are we? 大家好，我叫佳明，
很高兴认识你们，我是中国人。 Hola. Yo soy de Tlalnepantla, México. Y no sé cómo he llegado aquí. Vale. Ladies, we are here for a reason. The trees. I think it's time for a revolution. ¿Cuál? The revolution. ¡Ah! Apropeu-vos. Hola, veniu, passeu, passeu, passeu. 3, 2, 1. Estamos dentro. Bon dia. Avui ens hem desplaçat fins a l'Institut de l'Aliana per a contar-vos una notícia molt especial. N'hi ha 2 alumnes d'aquest institut que han aconseguit una cosa impressionant. Han aconseguit que tots els xiquets i xiquetes del món ajuden als arbres. Per això pensareu que és una cosa que no és especial, però sí, perquè ells han parlat amb els arbres d'una manera telepàtica. Anem a veure com l'han fet. Així tenim a les 2 alumnes, que són Valeria i Diana. A veure, Diana, pot contar-nos un poquet com ha sigut aquella experiència? Va ser de forma natural, com si fuera un xoc, i al moment estàvem parlant amb un donyet. Un donyet? De veritat? Sí, i el poc estava escoltant a l'arbre directament. Això serà una qualitat de la gent jove? Bo, això és el que volíem avui amb la teua presència, donar a conèixer a tothom el missatge de la natura. Teniu que cuidar a tots els arbres. És fantàstic. Aquestes xiquetes han aconseguit que tothom participe en que no se deforeste més. Tenim un regal de la nostra part, un missatge dels nostres amics els arbres. Ells nos han cuidat i ajudat des de sempre. Ara és la nostra obligació cuidar-los i ajudar-los. Ells sempre han estat ahí i sempre l'estaran. I així, des de l'Institut de l'Aliana, ens despedim amb esta sorprenent notícia. Fins demà. Adeu. Estem fora.